experiència en conviure. Aquest dilluns han començat les obres de renovació de 8 habitacions i 10 banys de la residència Antònia Roura de Granollers. Els treballs es faran de manera gradual, des del mes de juliol fins al mes de novembre, i s'adoptaran mesures per mantenir al màxim les rutines dels residents mentre durin les obres. Són habitacions de la primera i de la segona planta de la residència. Ho notaran els dos usuaris, els que viuen en les habitacions aquestes que reformem, que sobretot tindran més espai per bellugar-se dins de les habitacions, i també els seus banys, els incorporem una dutxa, que per tant no s'hauran d'anar dutxant en els banys que tenim comuns en els passadissos. I els altres usuaris el que notaran és que també reformem dos banys d'aquests comuns i per tant doncs, tindran les seves ajudes tècniques per poder-se banyar en aquests, dutxar en aquests banys, i a més també doncs, hi haurà menys usuaris que utilitzaran aquests banys comuns perquè ja els tindran en la seva habitació. I a més el personal, també el personal serà un gran ajut per ells tenir els banys incorporats en les habitacions. Les obres es fan a 8 de les 18 habitacions que hi ha a la residència i ajudaran a passar de 51 a 53 places, ja que incrementarà l'espai en alguns dels dormitoris. El cost total és de poc més de 200.000 euros, dels quals 135.000 provindran dels fons Next Generation. Els patrons van treballar molt per poder aconseguir aquest ajut que ens ho han donat sent una fundació per reformar la residència. I ells pagaran, no, amb aquest ajut, doncs, aquestes obres un 64% parteix d'aquest ajut que ens han donat. I realment, bueno, per això hem pogut tirar endavant aquesta reforma. La residència de la Fundació Antònia Roura, situada al carrer Nou de Granollers, disposa també de 25 places de centre de dia. De la cinquantena de places de residència, la meitat són privades i l'altra meitat són concertades amb la Generalitat.